eleccions de les alcaldes municipals. I abans que comenci, només recordar-vos, per si voleu participar i per si no ho sabeu, que demà hi ha una xerrada al casal Sageta de Foc, que du el títol "Tornem a construir un poder popular des dels casals i els ateneus dels països catalans", al qual esteu convidats i convidades. Aquesta xerrada tindrà lloc al propi casal, que està al carrer La Nau número 11, i serà a les 7 de la tarda. Res més. Fito. Dos cançons, però no sé, no ens hem callat, ni si passar. Començarem una cançó que es diu "Estratègia", que me la vaig fer amb la Mari Benedet, que és una de les que tenen estratègia, segurament us coneixeu. Disculpi, prendi-me
atenció. Avui del cel no sóc de collars de perdó, un raig embolicat de sol, grapats de somnis, senyors que tinc un cor de bala, que he superat un altre cop. Encara tinc pressa, els impossibles ja no ho són.